enjoy the night, and I will listen to anything you have to say. I will offer advice to help you on your way. Doncs vinga, encetem la tercera hora de la Tribu de Catalunya a Ràdio i ho fem amb molt bona companyia. Però abans, un apunt gastronòmic. Les patates són l'únic vegetal que s'ha cultivat a l'espai en un projecte de la NASA dels anys 90. Tenen l'honor també de tenir una de les joguines més famoses de tots els temps, Mr. Potato, un ninot que va néixer per decorar patates de veritat i que després es va fer de plàstic. Les patates poden presumir fins i tot d'haver tingut un any internacional proclamat per les Nacions Unides. El 2008 va ser l'any de la patata. Ah, i també hi ha una cançó, que és de la Trinca. Però fins ara, que se sàpiga, ningú no havia dedicat una obra de teatre a la patata. Fins que va arribar amb Pere Riera i va estrenar Red Pontiac. Com estàs, Pere? Molt ben empatatat. Estic ara aquí fitat de patata. També tenim la Míriam Iscla. Com estàs, Míriam? Amb la patata molt contenta. A veure. Aquesta és l'actitud, sí senyora. Les Red Pontiac, Xuriguera, què són? Són unes patates de color vermell i jo trobo que són molt més bones així que les Canebec quan són primerenques. Primerenques és més bona. I ja pot ser, I en canvi la Canebec... T'agradava el nom, a tu, Pere. Es guarda més, allò, per guardar va més bé, però Red Pontiac a mi m'agrada més primerenca, és més bona. Tu quins tots cuines, el Red Pontiac? Jo cuino de tot perquè sóc molt de verdura bullida i de patata. I sóc molt de patata, jo. Sí que fas cara de ser de verdureta, No, però vols que t'expliqui l'anècdota del nom? Per favor. No tenia ni idea d'això que em deies. Bueno, és una opinió meva, Però l'anècdota és perquè el meu pare era transportista i duia camions de patates a vegades, camions de moltes altres coses. I jo recordo el meu pare a vegades amb l'expressió dient ara duc un carregament de Canebec, però la bona és la Pontiac. I jo mai vaig ni tan sols ni veure-la, saps? Allò en plan, quina diferència. I llavors, com va ser l'hora d'escriure l'obra, pensava, hosti, el papa sempre deia la Pontiac, la bona és la Pontiac. Està bé, no?, que l'origen del nom vingui del papa i la història parli de les mames. Exacte, sí, és veritat. No? Sí, és veritat. Parla de mames, els papes hi surten una mica així al·ludits, però és una història de mares i de dones. A l'obra fan una mica allò que feia la Rafaela Carrà. Si tu fueras... Clar, si tu fueras patata, què patata series? Això l'hagués de preguntar aquí. Primer s'han de conèixer les varietats, d'altra banda. No sé si tu, Míriam, domines el tema varietats de patates. No, jo em quedo... Soc molt escueta, jo, Canebec o Pontiac, de quina surto, reina? La dona és la Pontiac. La bona, home, sóc jo. Però el teu personatge és capaç de parlar una estona sobre la Red Pontiac. Bueno, perquè sí que en tinc coneixement de la Red Pontiac, que és aquella que és així, que té com aquella mena de polset, és farinosa, és lletja, és boteruda. Té com molts grills, fa de més mal parlar, és gruixudota. Però és l'autèntica, és la bona patata, és la patata. A veure, estimats oients, si no esteu entenent res, no us preocupeu. No us preocupeu, que ara ens expliquem. Aviam, Red Pontiac és aquesta obra de Pere Riera amb dues actrius, la Míriam Iscla, que avui ens acompanya, i també la Cristina Cervià. Les dues actrius interpreten dues mares que viuen d'una forma molt diferent la maternitat i que es troben, durant unes tardes, en un parc mentre els seus nens juguen. Una tarda comencen a parlar i descobreixen que l'una moriria pel seu fill i l'altra el mataria. La mare que interpreta la Cristina Cervià és una mare protectora que viu només pel seu fill, que en tindria tots els que Déu li donés, i la mare que interpreta la Míriam tracta el seu fill en algun moment com si fos com un gos. El deu estimar a la seva manera. Matisem. No, a la seva manera el deu estimar, però pensa sobretot en treure'l de sobre. I treure'l de sobre literalment. L'estimo tant, que millor que no el tingui a prop. Això no ho entenc. Vine, vine. Pel bé de la integritat física del nen, val més que la mare. Això és una cosa de... normal, això? No ho sé. Jo mira, la motivació per escriure l'obra va ser jo no sóc mare ni pare. Ara aquí tindríem un titular, veus? Si fos mare. Però tinc molts amics que estan allò criant, no? Llavors vaig veient diferents maneres, diferents patrons de conducta. Però sí que em faig una pregunta, que me l'he feta sempre, que té molt a veure també perquè jo sóc molt poruc en tota la vida, no? I a vegades he pensat, i si mai tens un fill i no et cau bé? Ja. No? I sí, perquè clar, tots tenen la seva personalitat. Va passar això amb els meus pares. Els vas tenir i no et van caure bé. No, ells no li van caure bé. Sí. Però hi ha una espècie de ceguera maternal i paternal
que fa que tu no puguis veure, siguis incapaç quan ets pare o mare, els defectes dels teus fills? No ho tinc tan clar. Nosaltres vivim som d'una generació que estem habituats a tenir un fill, 2 fills. Però jo sempre em pregunto, els meus avis, que en tenien 7, 8, 10, 12, 14... Algun? Estic segur que això de que estimes a tots els fills igual, estic segur que no. Penso que no. I trobo molt normal, vull dir que tu vas veient que cada criatura té la seva personalitat i ja pot haver-hi una càrrega genètica i de la seva conducta, dels seus hàbits, però aquella persona té la seva autonomia. I estic segur que un pare que té 7, 8 o 10 fills no crec que amb tots mantingui la mateixa relació. I penso que el supòsit que n'hi hagi un que no li acabi de caure del tot bé no és tan... Però en canvi és un tema super tabú. Clar, perquè això és el que anava a dir. Jo no he trobat mai cap mare que digui no, suporto el meu fill. Ho diuen, però diuen, bueno, no el suporto. Estimo molt, estimo molt. Però jo penso que és perquè és políticament incorrecte que no ho sentim a dir, no? Que realment pot passar. O sigui, és una personeta i tu n'ets una altra. I segons com estiguis, tu pots llegir tot el que fa aquella personeta que és en contra teva. Ho pots veure així, segons com tu estiguis establint aquesta relació. I és el que li passa a la meva mare. Però i no hi ha aquesta pàtina? No. A mi com a mare. Però hi ha aquesta pàtina que deia el Xavi de, malgrat tot, hi ha un punt incondicional, hi ha un punt d'amor que mira, que et suple... No sé com dir-ho, que et compensa. Però hi és, en el meu personatge, hi és justament, com que hi ha aquest punt de dir, és que amb mi no estarà bé. Com que l'estimo, més val que estigui amb algú que realment estigui bé. Si no me l'estimés, ja l'hauria fotut terra avall. A mar, i tant. Oh, i tant. I tant. I ja estem parlant d'una comèdia. Home, Sí, no, clar. A veure, que ara sembla que estiguem fent una cosa molt seriosa, que també, però hem de dir que el director del Temporada Alta, el Salvador Sunyer, va dir, després de veure Red Pontiac, que qui no programi una obra així és tonto, perquè té tot el que la gent vol. És divertida, té rerefons i, a més, és un format econòmic. Doncs mira, Doncs ja ho sabeu. Alabat sigui Déu, si ho va dir... És que és tonto. El Sunyer ja entén de teatre. Una mica. No, estem contents que, a més, ell també va ser una mica un dels primers artífecs de que la patata existeixi, perquè quan això va ser la lectura del torneig de dramatúrgia, que era una versió en 40 minuts, que la van llegir la Míriam i la Cristina, i ja va ser aquell mateix moment que... Que no va guanyar. Que no va guanyar, vam quedar semifinalistes, no vam arribar ni a la final. Però tot i així... Ens guardàvem per aquest moment. Exacte. Perquè aquest moment com ha arribat? Aquest moment ha arribat, mira, com arriben les coses que passen a la vida, no? Vam començar això, el vam presentar a temporada alta aquesta 2012, ens havien donat un dia, es va omplir i vam haver de fer una altra funció l'endemà, que també es va omplir. Després ens vam anar a Tarragona a fer 3 funcions que també van estar plenes, Igualada, Granollers, Pineda, hem anat fent així bolos i per una casualitat de dates ens quedava ara un mes lliure, hi havia possibilitats que s'havien parlat de venir a l'octubre i que potser podríem venir, i nosaltres sempre que sortíem de fer un bolo dèiem, oh, quina llàstima no poder retornar a fer demà, no? Aquesta sensació de dir, ara la tenim, la gent s'ho passa bé, nosaltres estem juganeres amb el text, i és quan et sents valenta i ganes de fer-la. I mira, casualitats de la vida, doncs vam fer una trucada al Poliorama per si estaven interessats en fer una doble funció, va coincidir que justament s'ho estaven plantejant i corre, aquí estem. Que bé, no? Perquè a vegades estàs més temps buscant aquest forat, no? Sí, ha sigut, bueno, suposo que s'han ajuntat moltes ganes, no?, de fer-la, unes ganes des de nosaltres i de coincidir amb aquesta proposta que està fent el Poliorama, com a molts altres teatres, que és fer una oferta doble perquè hi tinguin cabuda més espectacles, no? A la nit han estrenat reestrenat, vaja, perquè ja l'havíem vist a Barcelona fa uns quants anys, el musical T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, això a la nit, i les funcions de Red Pontiac són una miqueta més d'hora, a les 8 del vespre entre setmana, i el dissabte i el diumenge encara abans, no? Sí. El dissabte a les... Dissabte a les 6 i diumenge a les 5. Molt bé, aquest horari. Ideal. Sí. I a les 8 del vespre, de dimecres a divendres. A mi em va perfecte. Doncs vine cada dia. Vine cada dia. I porta amigues. A més, és una cosa curteta, no? És una cosa que dura 1 hora i 3 minuts. Més curt no t'ho podem fer,
Mira, sí, ho podeu fer més Ho curt podem fer perquè més curt. el temporada alta en aquest Sí. torneig de dramatúrgia, que em sembla que porta ja 2 edicions, Sí, o 3, dues. sí, sí, Una de les regles és que les peces que s'hi presenten tinguin 40 minuts. Jo he sentit molt a parlar d'aquest torneig, però no hi he anat mai. M'agradaria que m'expliqués una miqueta com funciona, perquè allà han sortit coses molt xules, com per exemple els Smiley, que els vam Sí. tenir aquí. I el... que La Champions. La Champions, La Champions particular. també, sí. Sí, el torneig, de fet, va ser l'any passat, l'11, va ser la primera edició. Tot això sorgeix de la iniciativa d'en Jordi Casanovas, un dels grans gurús del teatre contemporani. I res, el torneig funciona, són 8 autors catalans que se seleccionen, cadascú ha de participar amb un text d'un màxim de 40 minuts. El requisit era que fos només per 2 actors i que a un dels 2 personatges li passés la cosa més extraordinària de la seva vida. Aquests eren els requisits, com a mínim, a la primera edició que vaig participar jo. I d'allà surt la Red Pontiac, aquells 40 minuts en què 2 mares es trobaven en aquest parc i els passava el que els passava. I llavors ja quan va ser l'hora d'allargar-la, doncs li hem posat una mica més de farcit i... I aquesta cosa d'escriure no com a dona, però sí des del vessant maternal. Ahir m'ho van dir, això, Pere. Sí, em van Pere, dir, home, és és una raro, pregunta, ho hagi això. escrit un tio, perquè és de dones i sap molt bé del que està parlant. Està parlant com si... T'estranya que no ho hagi escrit una dona. Dic, Sí, nois, però- pregunteu-li amb ell, això. No, però això, salvant les distàncies i Déu me'n guard, és el mateix que li deurien dir a Flaubert quan va escriure la Madame Bovary, suposo. No, i no t'hi poses per poc, eh? És veritat, clar. No, és com però- escriure en el cap d'un psicokiller, per exemple, vols dir? Sí, bueno, clar, carai, quina comparació, també. Una mare i un psicokiller. No, dic perquè al final has posat la pell d'una persona que no ets. estàs jugant. Vull dir que quan escrius teatre, en el fons és com quan estaves a casa amb els clics de fa mòbil. Estàs jugant amb personatges que són com ninos, no? I el que passa és que... L'altre dia també m'ho preguntaven, no? I a part perquè no és l'únic personatge femení d'alguna de les obres que he escrit que és com el protagonista o és el potent. I jo penso que en el fons també hi ha una part de que els homes generalment tenim una certa fascinació per l'univers femení precisament perquè el desconeixem i perquè el desitgem en molts sentits, però desitgem conèixer, el desitgem poder-hi entrar. Fins i tot potser el compartir-lo. mitifiqueu una mica. Bueno, el mitifiques perquè no el coneixes i el voldries apamar per totes les seves bandes, no? I hi ha moltes vessants de l'univers femení, fonamentalment la maternitat, que no només et fascina, sinó que l'enveges. Molts, jo penso que el podem arribar a envejar, no? Tu voldries ser mare? Tu voldries ser mare? Tu voldries ser mare? Jo no. Jo voldria ser pare, em fa molta il·lusió ser pare. Pare. Però mare, no crec que... No. Penso que cadascú està programat i dissenyat per fer... I també m'ho sembla. Perquè tu amb la teva mare quina relació has tingut? Però que estem aquí, al divan del psiquiatre, és un Woody Allen. Estira't. Tanca els ulls, tanca els ulls. Jo he tingut una mare bastant canabec. Sí? Bastant canabec. Sí, com gairebé tots els que estem aquí, segurament. No ho sé, entenent que Navec com a... Imagina't, estàs davant d'un fill únic, consentit, malcriat, etc. Sí? Fill únic? Imagina't. Clar, veus, perquè aquesta unió mare-fill acaba sortint diferent de la unió mare-filla. Míriam, estem d'acord o no? Ara què em preguntes? Que ets Pontiaco Canabec? No? No, que les relacions fill-mare, filla-mare... Sí, home, no tenen res a veure. No diferents. tenen res a veure. Les mares consenteixen molt més el sector masculí que el femení. Absolutament. Això d'entrada. O sigui que... Sí, clar, bueno, i a més tu que tens germans i germanes. Sí, vull dir, jo en que tinc pots una parlar amb rècula. coneixement Jo, de si voleu, ens en Uau. dono. Tinc. Al principi de l'obra es plantegen 2 prototipus de mare que jo crec que tots més o menys podem reconèixer. La mare, com dèiem abans, superprotectora, i la mare, això, la que interpreta la Míriam, que costa més que l'haguem sentit expressar-se amb llibertat, per això que dèiem del tabú, però que segurament algunes de les coses que diu ens hi podem sentir reflectits i les podem trobar reals. Però a mesura que avança la història es va fent com la bola més gran, i ens trobem que al final acaben sent 2 grans caricatures. Els personatges van com extremant-se, no? Van estirant la corda de la tensió. La corda, i al final dius, home, això al principi m'ho he començat creient, al final és absolutament increïble, però és molt hilarant. O sigui, es fa que... No sé com es construeix això a nivell d'escriure i també d'interpretar-ho.
No, l'escriptura és això que et dic, és un joc, vull dir que vas jugant amb els personatges i com que estàs fent teatre i estàs fent comèdia et pots permetre portar-los als extrems, no? I fer que es polaritzin molt les voluntats de cadascun i els perfils de cadascun. De tota manera, jo, des de la dramatúrgia, i a més ho hem treballat escènicament d'aquesta manera perquè fos coherent la construcció de personatge de les actrius, ho hem treballat com el que podria ser realment un brot d'una mare que arriba a un punt del desquiciament, no? Perquè això anava a dir, no perd credibilitat el fet de portar-les tant a l'extrem? Pot perdre'l per molts espectadors, però escènicament i actoralment està treballat des de la versemblança. O sigui, l'actriu, en aquest cas la Míriam, que és la que realment sí que se'n va més a l'extrem, ho hem treballat sempre de forma molt causal i molt lògica, però sí que des d'aquesta perspectiva del brot, no? Del que molts pares i mares ens han dit quan han sortit de veure l'obra, de dir és que jo Hi ha tingut dies que l'hagués fotut daltabaix del balcó o que l'hagués tancat al garatge per no sentir-lo. Vull dir que ja ens ho han dit amb la boca petita, però ens ho han dit, ens ho han verbalitzat, no? Vull dir que aquest punt del brot i llavors de reconduir-lo, no? Però no sé, la Míriam... Sí, no, ho hem treballat així realment. Nosaltres no hem fet mai, no hem dit mai estar boja, saps, treballant-ho, sinó i que li venen les idees com per solucionar aquest problema que cada vegada ella mateixa se'n complica, no? I li acaba fent propostes amb ella d'una dimensió que ningú s'espera que vagi a proposar això, però és que penso que ni ella mateixa s'ho espera, sinó que és última corda que m'agafo i la diu, no fa i la diu sentir molt malament, grossa. això? No fa sentir malament? El personatge? No, jo penso que el personatge està buscant una solució i cada vegada, doncs, si no li funciona una, es tira una següent corda. O sigui, no es jutja ella mateixa. I penso que el maco és justament que no es jutgi, de la mateixa manera que l'altre tampoc. No hi ha, ni la jutjo l'altre. Jo no li dic, tu ho fas malament, sinó li dic, és que ens complementem, i realment el que parlava ahir amb una dona de fora, em deia, és que jo sóc totes dues. I és realment el que passa. No? Clar, totes les mares, no?, estan boges pel seu fill i hi ha moments que dius, noia, no puc més. I hi ha mares que en certs moments de la vida diuen, o en certs dies de la setmana dius, noi, te'l pots quedar 3 hores, que necessito anar-me'n a fer no sé què. I és sa, és molt sa poder-lo deixar i encauar-lo 3 hores, perquè hi ha una vida al marge de... El que passa que a vegades no sabem combinar, i em sembla que el que li passa a aquesta és que ja ha arribat un punt que no ho sap combinar i se li fa la pilota tan grossa que demana... Jo he de dir que a l'espectador hi ha alguns punts, algunes frases que ruboritza. Sí. Que dius, ostres, no pot ser que hagi dit aquesta frase. Aquesta frase és molt Clar, forta. perquè jo sento. Això El una públic mare sí no que pot pot dir-ho. Sento això. Quan jo en dic alguna, els sento el públic que fa, hòstia. Que gros, Què ha dit ara? Hola. Clar, perquè potser entre vosaltres no us jutgeu, però el públic és normal que digui, apa, mare. Clar, però l'ussà és això, que el personatge no jutgi, el personatge exposa, explota i exposa. I que jutgin, es reconeguin, que tinguin catarsi, tot això és el que proposem com a joc al públic, no? I em sembla que és lo divertit de la comèdia. Es podria fer amb 2 pares? Sí, i tant, sí, suposo que sí. Una autora de teatre segur que ho podrà escriure molt bé. Llavors hauríem de parlar de diferents tipus de naps, potser? M'has tret el nap de la boca, és que et dic. Sí, es podria fer, però és tota una altra història, Sí, no? suposo que sí. El que passa és que jo ara no m'hi veuria amb cor. Suposo precisament per això que parlàvem abans, perquè el punt aquest de distància et permet ser més agosarat, no? De dir, això com que ho puc abordar des d'una distància i des d'una mena de desconeixement que en el fons també em protegeix, les puc dir de l'alçada d'un campanar. En canvi, d'una cosa que potser em quedés més propera... T'hi veuries més reflectit, potser. Bueno, no ho sé, sí, potser sí. O potser no tindria distància per poder-ho veure des de fora, no? I en canvi d'aquesta manera pots tenir una mirada més calidoscòpica, que no exacta, ni molt menys, eh? No estic pas dient que digui veritats. Tinc moltes ganes d'anar a veure aquesta obra, realment, per tot el que ens heu explicat, per les crítiques que n'hem llegit i perquè el Xavi Rossinyol també ens l'ha recomanat moltíssim. Fins quan? Fins al 17 de març? Sí. 17 de març, molt bé, al Poliorama de Barcelona. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut avui. Un Gràcies plaer. a Que vagi vosaltres. molt bé, ens veiem al teatre.